Quan em deixaràs tenir un mòbil com tots els meus amics? Mai. Escolta, filla, la vida s'ha de ser perseverant. I què se n'ha fet a la mare del teu fill? La Camila es va morir. Ningú et pot impedir ser el que vols ser. T'estimo molt, fill. No estaria a l'altura del que esperes de mi. Fa temps que no juguem a... Tu calla, mare! El meu fill i jo. Cinema en català.